Una història també humana i també antiga, que no vol dir oblidada, és la que tenen marcada aquestes parets. Aquest castell té un passat negre pels brigadistes internacionals que hi van ser empresonats des de l'abril de l'any 38 fins al gener de l'any 39. D'aquesta història en parla en el seu llibre L'Alfons, que ha estat fa uns minuts amb la nostra companya Ariadna Comas, un llibre que es titula Les brigades internacionals a Castelldefels. Al fons ens trobem entre aquestes quatre parets, com dèiem fa res, un parell de segons. Quan va començar a investigar sobre aquests dibuixos, al fons? Particularment vaig començar a visitar jo el castell per motius professionals cap a l'any 86. Però el meu interès en fer el llibre va ser cap a l'any 2010, i després de 5 anys d'investigacions, en els quals m'han estat molt importants l'accedir als fons russos de les brigades internacionals que es custodiaven en els arxius russos, de veritat que vaig aconseguir moltíssimes dades, i això és el que m'ha permès portar a terme la investigació que he fet sobre les brigades aquí a la Castelldefels. Amb quin material estan fent aquests dibuixos? Perquè aquest dibuix, recordem que són brigadistes que estaven empresonats. Clar, el material era material molt senzill, eren llapisos, d'alguna forma, eren, i carbonet, també feia servir d'alguna forma per moltes de les zones, però eren materials molt senzills. Ells mai van pensar que això duraria moltíssim temps, probablement l'únic que era per, d'alguna forma, per uns per distreure's mentre estaven aquí retinguts, i altres tinc la impressió que era per una funció, entre cometes, pedagògica de cara als presoners, perquè hi ha alguna sèrie de pintures que ens parla de Lenin, es veu la pintura de Negrín, del president de la República, del president del Partit Comunista Francès, que hi ha alguna forma de figures de l'època perquè la gent recordés per què estava lluitant, era una república, era una guerra civil i tot això, i aquí estaven els presoners i es va fer amb el carbonet aquest que hem parlat. Deixem al fons que els espectadors vegin el detall d'aquests dibuixos, que com podem comprovar fins i tot intueixo, no sé si m'equivoco al fons, que és el reflex, no?, del castell. És exactament tal com tu dius. Era gent que dibuixava molt bé. Aquest és un dibuix d'en Lamotte, que és un pintor francès, va ser un desertor que va estar aquí retingut i que suposo que, bueno, li van deixar allò el llapis i va començar a dibuixar. Aquí dalt tenim en Maurice Thorez, que és el president del Partit Comunista Francès, per un italià, Stofela. Llavors anem veient per les parets una muntonada de dibuixos. Alguns d'ells són noms de persones. Si aquí tenim, per exemple, si veus, està Alex Markovich, que és un soldat que va venir de Glasgow, del Regne Unit, d'Escòcia. És a dir, a les parets tenim una part molt important d'històries, tenim més de 100 històries amb aquests noms, però hem aconseguit salvar fins i tot 625 històries de presoners que van passar fa gairebé 80 anys per aquest castell. Al fons, moltes històries molt personals també, sobretot hi ha una història que crida l'atenció, que és un jove que es va enamorar d'una noia d'aquí de Castelldefels i van tenir un fill aquí a Castelldefels. Què el motiva a continuar descobrint aquestes històries de caire més personal? Pues són històries meravelloses, són de persones vives que en un moment determinat de la seva vida van decidir que, d'alguna forma, que la seva vida tenia un sentit, si era arriscant-se per defensar la llibertat dels altres. Sembla que pot ser una cosa ingènua, però és veritat que molts joves de tota Europa, de tot el món, van venir aquí a Castelldefels. Tenim a Castelldefels, van venir gent d'Austràlia, van venir de Nova Zelanda, va venir gent de Xina, va venir gent dels Estats Units, és a dir, tenim moltíssima gent. I és aquest somni de molts d'ells de venir aquí a lluitar per una república que va fer que, bueno, que deixessin les cases seves i vinguessin aquí, i s'ha de pensar que un de cada tres va morir a Espanya, és a dir, que no era un somni barat, sinó que era un somni que amunt d'ells va sortir molt car. Potser el fet de buscar aquestes històries personals també està una mica relacionat amb el fet de que vostè va ser president de l'Amnistia Internacional. Fa pocs dies l'Amnistia, doncs, va criticar durament l'actuació que està tenint la Unió Europea respecte a un tema molt tràgic que sembla que no sabem resoldre, dels refugiats. No sé quina és la seva opinió respecte a aquest tema. Home, el proper 17 i 18 de març es reuniran a Brussel·les tot el que és la Comissió Europea, i s'ha de dir que el que Amnistia està molt en contra completament de que s'aprovi el tractat que en aquest moment es vol impulsar de relació amb Turquia. Els motius són moltíssims. Per la legislació internacional, és a dir, per les nostres lleis, està prohibit el que s'anomena devolucions massives i en calent, és a dir, només la gent arriba a tornar-la. La gent té dret a ser sentida, a escoltar els seus problemes i després a ser valorat, i això no es farà en cap cas. I després, Turquia no és un país segur. Turquia ha bombardejat algunes zones de Síria en els passats anys, és a dir, la població d'aquestes zones té por de passar a Turquia, i amb la qual cosa, quan passa per Turquia, passa molt ràpidament per arribar a Grècia. Aquesta gent no pot ser retornada a Turquia en cap cas. Hi ha moltes raons que fan
que aquest tractat sigui una vergonya, que sigui realment el tractat de la vergonya, i que cal que els responsables d'Europa doncs, no l'aprovin i que en tot cas facin un tractat que estigui, diguem, d'alguna forma en la línia de les nostres normes, no parlo de normes més complexes, sinó de les nostres pròpies normes i que respecti els drets humans d'aquests refugiats i refugiades. Alfons, moltes gràcies per la seva opinió i per descobrir-nos una mica més aquests secrets que guarda el castell. Nosaltres continuem aquí i aquí, al castell de Castelldefels, podem aprendre fins i tot a volar.